Sant Josep, també conegut com el centre que, durant el mes de març, no dorm. I és que si hi ha algun dia per a sacrificar la migdiada d'una manera justificada, és avui, la vesprada de la Crida, on els juniors de Sant Josep anuncien a tot el barri que hi ha arribat la festa de valencians i valencianes, que ja estan ací, les falles de Sant Josep. Durant gener i febrer, l'any festiu va carregant les piles per arribar al tercer mes, el dels valencians i valencianes amb tota l'energia. Març fa olor a pólvora. Març sap a bunyol. Març té la veu dels juniors de Sant Josep. Al llarg d'aquests dies, on el pati del centre es vestís de festa, se sent cridar més que mai a grans i menuts l'orgull de formar part d'una celebració que és unió i sentiment. El dissabte, ja de bon matí, comença a accionar-se la maquinària amb la peça al voltant de la qual giren tots els elements i emocions, la planta de la falla. L'original i colorit disseny que vigilarà el pati dia i nit adopta la figura d'un camaleó, que reflectís l'essència de la vida júnior. Enguany la falla, el lema que tenim, bueno, és una falla que diu som camaleònics, perquè al final, bueno, fem falles, fem campament, els juniors fem moltes coses, ajudem a la gent en, a l'hora quan arreplegem menjar, fem moltes activitats, les quals pues, sí que estan encantats i al final jo crec que es caracteritza per això, perquè fem moltes coses i dalt veureu com hi ha un camaleó que es caracteritza per això, perquè som camaleònics i fem de tot. Una festa que no frena, sinó que revoluciona a mesura que passen les hores, ja que, a continuació, els juniors han eixit al carrer per anunciar-ho ben fort a la Crida. L'acte que talla la cinta per a donar pas a un mes ple d'activitats frenètiques. Avui anunciem que per fi estem en falles, anem a tindre uns caps de setmana molt intensos fins al 9 de març i convidem a tota la gent del barri i del poble a que vinguin a disfrutar de tot el que tenim preparat. Molta emoció i tinc moltes ganes de les falles. Bueno, ja estem, però estic molt emocionat. Estem els dos molt contents i hem estat molt de temps esperant aquest moment. A la intensa vesprada d'avui també s'ha repartit el Canut, l'emblemàtic llibre que recull a la perfecció l'esperit de les falles. Però el capítol més important és el que els juniors acaben de començar a escriure i el qual posarà en punt final el 9 de març, quan es cremarà el monument. No obstant això, els records romandran en els cors de tots aquells que han format part d'aquesta emotiva història. Pues des de dins és molt complicat, hem de gestionar moltes coses, se repartim la feina entre tots i intentem sempre estar recolzant a tots els fallers i mirant que tinguin de tot i no necessiten qualsevol cosa. És molt bonic veure els fallers contents en tots els actes, acompanyar-los i que se senten disfrutar dels actes que estan representant. Caminar per Sant Josep aquesta vesprada és una festa, concretament la de la Crida, que ha complert els seus objectius. Recordar que les falles no només involucren els juniors i que no cal esperar al dia de Sant Josep, perquè així, tots els dies, és una festa. Júnior, recordem-li a tot el barri que...